Señor alcalde en Robert Raga i Gadea, regidor de festes en Alfredo Pla i Jiménez, Corporació Municipal del molt il·lustre Ajuntament, Honorable Clavariesa, autoritats espirituals, autoritats vicentines, mantenedora, falleres majors del nostre poble, comissions falleres, moros i cristians, festeres de Santa Rita i del Cristo, cofradies i entitats religioses convidades, amics i amigues, bona gent, tingueu tots molt bona nit i siguin benvinguts un any més a l'acte d'exaltació dels clavaris majors del nostre altar de Sant Vicent Ferrer. Abans de començar, ens agradaria fer una menció especial d'agraïment a les persones gestores del local on ens trobem, per les facilitats que ens han oferit, per poder preparar com creguem se li deuen honors a aquest acte. També a les persones que avui fan que gràcies a la seva ajuda estiga tot perfecte. Aquest és un acte senzill i molt familiar, preparat amb naturalitat i tot el carinyo, on la presència de cadascú de vostès ens alegra i així ens agradaria que continuara. Des de fa ja molts anys, el milagre de Sant Vicent l'escenifiquen els xiquets del nostre poble, per a recordar les paraules i els fets del nostre patró i difondre la devoció que per ell sentim, creguts i convençuts que és un bon model a seguir. En honor a la nostra identitat i història, unim il·lusions intentant que no es perguen algunes de les tradicions del nostre poble. I al mateix temps lluitem colze a colze junt a altres institucions per intentar rescatar tradicions locals i per transmetre-les a les generacions futures. Any darrere any, aquesta família vicentina unim esforços i dedicació i moltes ganes per poder celebrar com creguen que es mereixen aquesta nit d'exaltació i de la nostra festa. Per poder començar aquesta exaltació, demanem la presència del nostre president, en Vicent Navarro i Pedrós. I la del nostre retorn, don Javier Grande Ballesteros, per a que beneïsca les medalles identificatives de la nostra associació. Bona nit. Comencem demanant al nostre Senyor que beneïsca aquestes medalles i que ens beneïsca a nosaltres. Beneir significa dir bé, i això és important en un moment com este, veritat? En un moment amb tants problemes, en tantes situacions complexes, en tanta guerra, en tantes divisions. Sant Vicent va ser l'home de la pau, l'home del diàleg, l'home de l'oració, l'home de la llum. Per això demanem, per intercessió de Sant Vicent, que el nostre Senyor beneïsca aquestes medalles, signe de la seva presència, del seu amor, del seu compromís, de la seva resurrecció. La mort ha sigut vençuda, el pecat ha sigut destrossat. La vida, la pau, la llum, la veritat, la bondat, la bellea ha triomfat. Per això, Senyor, beneís aquestes medalles, beneís aquesta família, que va portar aquestes medalles en signe de testimoni del teu amor, de la seva fe i del seu compromís per Sant Vicent i per la festa. En el nom del Pare, del Fill i de l'Espírit Sant. Amén. Ara serà el president el que li imposi a don Javier la medalla com a conciliari de la nostra associació. Beneïdes les medalles, passem a cridar a les... Perdona. Bona gent, Corporació Municipal, molt honorable, Clavarieses, Rebeca i Sònia, president, família vicentina, falles majors i tota la comunitat, totes les associacions. En este dia tan especial en què celebrem l'exaltació, vull expressar de tot cor el meu agraïment. Gràcies, Rebeca, gràcies, Sònia,
Gràcies per la vostra entrega generosa, pel vostre treball constant, per tot l'esforç que moltes vegades sense fer soroll feu perquè aquestes festes siguin una realitat viva i plena de sentit. Vull recordar el moment en el que l'any passat, no sé si vos recordeu, en el que estaven a fosques, veritat? I va ser impressionant perquè en el moment que el sant va plegar a la casa de les clavarieses va vindre la llum, veritat? Justet en aquest moment. Perquè el nostre Senyor és la llum. Perquè va ser un dia complicat, però un dia de festa. Més enllà de l'anècdota, vivim en un món molt convuls, marcat per les guerres, per les divisions i tant de sofriment. I és precisament enmig d'aquesta realitat on més falta fa el vostre testimoni, clavarieses. Sou vosaltres les que vos cride a ser capaç de sembrar pau on hi ha conflicte, d'oferir esperança on hi ha desànim, de recordar amb la vostra vida, tota la família vicentina, que això a soles es pot fer des de l'amor de Déu, el que sosté la dignitat de tota persona i fa possible la convivència veritablement humana. Que tot el que feu, Rebeca i Sònia, en aquestes festes, siga un servei al nostre Senyor, una expressió profunda d'una fe que transforma, que unís, que dona sentit, que a través de vosaltres tots puguen redescobrir que Déu, que és llum, continua actuant enmig del nostre poble. Visca Sant Vicent! Venint de les medalles, passem a cridar a les persones que per la seva dedicació, esforç i per dur a Sant Vicent al seu cor és el moment de nomenar a les clavarieses majors, que enguany seran les representants de la lluita per a que la festa i el testimoni de que Sant Vicent continua viu i amb projecció de futur a la nostra localitat. Clavariesa major infantil de l'Associació de Sant Vicent Ferrer de l'altar de Riba-roja del Túria, any 2026, xiqueta Sònia Peris i Duro. Clavariesa major de l'Associació de Sant Vicent Ferrer de l'altar de Riba-roja del Túria, any 2026, senyoreta Rebeca Ferrandis i Peris. Ara és el torn de les nostres clavarieses, que ens dirigiran unes paraules.
Teta, qui ens anava a dir a nosaltres que estaríem les dos ací, parlant el dia de la nostra exaltació com a clavarieses majors de Sant Vicent? És cert, per fi allò que es duia comentant tant de temps en la nostra família és un fet. Bona vesprada, bona gent. Vicentins, vicentines, familiars, amics i gent convidada, gràcies a tots per vindre. Volem explicar-vos breument la raó per la qual estem nosaltres ací avui, i no és altra que l'il·lusió d'una iaia perquè les seues netes formaren part de la història d'esta festa tan valenciana i tradicional dins de la seva família. Sent el millor homenatge per a ella l'any que feia 10 anys que no la tenim al nostre costat. Per ella, però també per gaudir d'un any tan especial juntes i en companyia de gent tan important per a nosaltres. Eixes persones que sempre han estat per a nosaltres front als que ens farà falta en qualsevol acte al que havíem assistit, les nostres famílies i amics. Actes en els que hem tingut el privilegi de representar a l'altar al que perteneixem des de ben xicotetes, tenint l'oportunitat d'endinsar-nos més en l'història i fets de Sant Vicent. Disfrutant de tots i cadascun gràcies a la companyia del nostre president i secretària, Vicente i Sònia. Sols podem agrair-vos per els que ens haveu ajudat i cuidat en tot moment. Sempre ho tindrem present. També vull agrair als xiquets del teatre i a les assaig que porten molt de temps esforçant-se per a que estiga fet el teatre. Ara estem en el compte enrere per a tancar aquesta etapa de la nostra vida, però sabem que sempre quedarà guardada en cor i ment. Esperem haver sigut una digna representació d'aquest meravellós altar i que estigueu tan orgullosos com ho estem nosaltres. Visca València! Visca Riba-roja! Visca Sant Vicent Ferrer! Moltes gràcies i fins sempre! Emotives paraules que ben segur han eixit de lo més fons dels seus cors. Que segures queden curtes per a expressar l'alegria i l'entusiasme i devoció que senten al seu interior, i per a que sempre guarden un gran record del seu nomenament com a clavarieses majors, el nostre president es farà entrega d'un quadre amb la imatge de Sant Vicent Ferrer. Ja anomenades les nostres claverisses majors que estan representant el nostre altar durant tot un any, preguem a la mantenidora que es prepare per a que puja a l'escenari per exaltar aquest acte. Tenim el magnífic honor de presentar a la mantenidora de l'exaltació i les claverisses majors de l'altar de Sant Vicent 2026. Nascuda a Riba-roja de Túria, la nostra mantenedora és una dona que ha fet de la comunicació i l'educació el batec de la seva vida. Mestra d'audició i llenguatge i animadora juvenil. La seva trajectòria professional va començar en l'animació sociocultural, però va trobar el seu autèntic llar fa 16 anys a la nostra biblioteca municipal. Allí, entre llibres i prestatgeries, la nostra mantenedora no només treballa, ella custodia la memòria i la imaginació del nostre poble. La seva veu és el fil invisible que connecta els més menuts amb la màgia de la lectura. Com a contacontes, ha omplit de rialles i il·lusió col·legis i llibreries, convertir-se ella mateixa en creadora de mons amb la publicació de diversos contes infantils. Al 2024, el seu amor per les lletres va fer un pas més enllà fundant, junt al seu amic Ivan Alfaro, Bonica Editorial, una aposta per la sensibilitat i la cultura feta des de casa. Però per a parlar de la nostra mantenedora cal parlar de la seva profunda estima per Riba-roja i el nostre patró. La seva història és la història d'una fe i una tradició que han crescut amb ella.
Va ser xiqueta del Milagre i una veu inconfusible en els concursos de declamació en honor a la nostra Mare de Déu. La seva passió per la dansa la va portar a ballar el ball de les pastoretes, una tradició que sent tan seua que, anys més tard, va assumir amb orgull la responsabilitat de ser la directora d'assajos, ensenyant a les noves generacions a fer ballar la nostra història. El seu compromís social és incansable, formant part de l'Associació del Corral i del Carrer, la seva estimada Falla La Unió i per damunt de tot el nostre altar de Sant Vicent. La nostra mantenedora porta en la pell el sentiment de la festa. Enguany, el seu paper com a mantenedora tanca un cercle d'emocions que va començar en la seva infantesa i que s'ha anat teixint, any rere any, amb el fil de la tradició fallera i del poble. L'arrel fallera des de xicoteta, recordem els seus inicis en les falles del 88 com a fallera infantil del col·le, el seu pas com a dama de la falla infantil l'any 91 i el gran orgull de ser la fallera major de la falla infantil el 92, una etapa que va culminar amb la seva elecció com a fallera major del col·le en el 1994. La plenitud de la festa, la seva vinculació va continuar creixent, l'any 99 com a dama de la falla, fins a arribar a ser la fallera major de la falla l'any 2001. Representant al seu poble. El seu amor per Riba-roja la va portar a ser dama del poble el 2002 i finalment a representar a tota la nostra gent com a fallera major del poble l'any 2008. Com bé diuen, els qui la coneixen no li queda res per viure en la festa, perquè no ha viscut tot amb la màxima entrega. A més d'aquest camí entre carpes i monuments, el seu cor també batega amb la tradició de les nostres festes vicentines. Recordem amb carinyo l'any 1990, quan va representar la il·lusió de tot un poble com a clavariesa major infantil junt a Migueli. I guardem en la memòria l'any 2016, quan va viure el seu somni com clavariesa major de les festes vicentines de Riba-roja junt a Llaiza. Avui, la nostra mantenedora puja a aquest escenari no només com una professional de la paraula, sinó com la xiqueta que declamava versos, la dona que assaja danses i la vicentina que, amb cada gest, honra el nostre passat i construeix el nostre futur. És un plaer reclamar al nostre escenari a la mantenedora de l'any 2026, Na Maria Martínez i Navarro. I m'ha donat temps a fer tot això, Increïble. Gràcies. Bona nit, bona gent. Honorable clavariesa Vicent Angelina Escudero García, vicepresident de la Junta Central Vicentina Antonio Alpuente Pradas, rector de l'Església Assumpció de la Nostra Senyora don Javier Grande Ballesteros, alcalde de Riba-roja Robert Raga Gadea, regidor de Festes i Falles Alfredo Pla Jiménez, Corporació Municipal, Rebeca, Sònia, clavarieses de l'altar de Sant Vicent, associacions vicentines de la ciutat de València que ens acompanyeu, representació de les diferents associacions, cofradies i falles del nostre poble, junta directiva de l'altar, família vicentina, veïns i veïnes. En primer lloc i principal, he de donar les gràcies, a boca plena. Qui li anava a dir a aquella xiqueta que fa anys declamava la poesia del Mocadoret que aplegaria el dia en què hauria d'exercir de mantenidora en l'acte d'exaltació de les clavarieses del seu altar. Gràcies, família. Gràcies, família, per pensar en mi i confiar-me este honor. Va ser un sí, alt i clar, naturalment. El dubte va vindre després, quan havia de donar-li forma al discurs. Com ho faré? Quin serà el motiu que genera el meu Parlament? Quin és el vincle entre Sant Vicent, les clavarieses i jo? I la resposta va vindre fàcilment. Els xiquets, Maria, els xiquets. Per tots és sabut el vincle de la festa vicentina amb els xiquets i xiquetes. M'atreviria a dir que són el motor de la festa i per descomptat que són la garantia de futur.
Si parlem de xiquets i del nostre estimat sant, hem de fer referència a la representació dels milagres, font de tradició, art i cultura. També parlarem del Col·legi Imperial Xiquets Òrfens de Sant Vicent Ferrer, que avui en dia trobem al poble veí de Sant Antoni de Benajever, i que és considerada la institució europea més antiga, fundada el 1410 pel pare Vicent a l'Hospital de Beguines, situat front al convent de Sant Agustí. 600 anys. Imagineu quant de temps és això? Perquè vos feu una idea, el nostre benvolgut pont, el Pont Vell, encara no s'havia construït quan Sant Vicent va pensar en ajudar als òrfens que hi havia als carrers de València en aquells temps. I si parlem de milagres, així en tenim un. 6 segles després, la institució continua viva i complint amb el seu propòsit. I no ens podríem oblidar d'anomenar la Festa dels Xiquets de Sant Vicent, que cada primer dilluns de juny, des de fa 400 anys, tan sols ha faltat el 2020 per aquella fatídica pandèmia, s'encarrega de fer honor a la primera seu de la institució creada pel pare Vicent. Quan va canviar la seva ubicació, al 1624, el veïnat del barri trobava a faltar les tradicionals processons dels xiquets, que vestits de dominics i cantant gotxos al sant, demanaven almoina amb la que sostenia aquella institució. Com que no volien que s'oblidara aquell costum, van decidir celebrar la Festa dels Xiquets de Sant Vicent, i així ho fan des de fa 4 segles. Sembla també miraculós, veritat? I ara toca parlar de 3 xiquetes. 3 xiquetes ribarrotxeres i vicentines. 3 xiquetes que es troben avui ací, a aquest escenari, i que són realment les causants de tot aquest embolic. Sònia, Rebeca i Maria. Per posar-nos en context i per si algú pregunta «I aquestes xiquetes per què són família?» Jo soc neta de Pepeta la d'Eusebio i elles són besnetes de Vicentica la d'Eusebio, és a dir, ma abuela i la seva bisabuela, germanes. I en aquest cas no parlem de la família Navarro, parlem de la família Esteve. De Vicents i Vicentiques, aquestes xiquetes tenen les famílies plenetes. Fins a 16 he comptat tan sols en les últimes 4 generacions. Així que estan fent honor a tots ells amb els seus càrrecs com a clavarieses de Sant Vicent. Rebeca i Sònia, les dos de l'altar des del naixement. Sembla que una tia seua anomenada Amparín va ser l'encarregada d'apuntar-les. Fija tu què coses, a mi també m'apunta un Amparín. Sònia i Rebeca, les dos xiquetes del milagre. Enguany és l'últim any per a Sònia. Després de 4 anys haurà d'acomiadar-se dels seus companys. Ella em comentava que el dia del concurs potser siga el que més li agrada de les festes vicentines. Rebeca i Sònia, les dos estimen la cultura i tradicions valencianes. Tenen clara la importància de la festa vicentina com a representació de les nostres arrels. El valencià és la seva llengua i són part activa del món faller del nostre poble. Sònia i Rebeca, les nostres festeres i jo compartim tot això que els he contat, però, a més, compartim un tresor en forma de vivències de la nostra infància. Les xiquetes que un dia vàrem ser tenen la fortuna de compartir a una dona extraordinària i que, sens dubte, és la raó per la que tant elles com jo estem ací avui. La vostra iaia, ma tia Vicent. Ella, que ens va regalar alguns dels millors records d'infància. La cartera plena de papeletes de loteria caducades per a xuar, el sàndwich de mantequilla que portava el tio Enrique des d'Andorra,
les nits de reixos amb la col en beixamel, la seva risa, la seva il·lusió. Ella, que estimava la seva ciutat, que valorava la seva llengua, que respectava la seva cultura. La iaia, la tia Vicent. El seu record ens ha dut fins ací per fer-li homenatge i n'estic plenament segura que estarà ben pagada i satisfeta de veure les seues netes, fent honor a la seva terra, a les seues tradicions i a la seva fe a través de la benvolguda figura de Sant Vicent Ferrer. I és clar que parlant de xiquets, i jo, que intente viure del conte, no podia acabar el meu discurs sense dir allò de... Hi havia una vegada dos xiquetes que donaven inici a una experiència molt valenciana, ser les representants de l'altar de Sant Vicent del seu poble, Ribarroja de Túria, a la ciutat de València. Era un 28 d'abril, dilluns de Sant Vicent. Va amanèixer un solejat dia de primavera i tot anava segons el previst. Passacarrer, bateig i de sobte tot s'apaga. Sí, era increïble, però estava ocorregent. La llum de tota Espanya, fins i tot de Portugal, se n'havia anat. Certa preocupació pel que ocorria i, naturalment, pel que poguera afectar a l'acte que tant esperaven, especialment Rebeca. Aquí l'acte del traslado li sembla el més especial i íntim aquell en què els nous clavaris reben a les seues mans el sant a casa per cuidar-lo al llarg d'un any. El dia transcorria i la llum no tornava. Dinar, teatre al carrer, berenar, representació del milagre i, per últim, el traslado. Tot seguia endavant. Aquell any, els dos anys anirien a la mateixa casa. Les clavarieses eren cosines. Allí es va dirigir tota la comitiva, Tabalet i Dolçaina, les Andes, els xiquets del Milagre, la Junta Vicentina, amics, familiars. I en aplegar tot just al carrer de les Festeres, Sònia i Rebeca, quan els dos anys es col·locaren un al costat de l'altre mirant a la porta de la casa, què direu que va passar? Ja ho ha xerrat el retor, que li anem a fer. Què direu que va passar? La llum va tornar. Alguns diran que fon casualitat, però com que el conte l'estic contant jo dic, milagre, milagre! Diuen i conten que allà dalt aguaitava la tia Vicent de la mà de Sant Vicent, somrient al veure les cares de tots els que allí estaven, confiant que algun dia algú s'animara a escriure el llibret per a representar el milagre titulat Es va fer la llum. I amb el conte contat, el Parlament està acabat. Confie i espere de tot cor que us hagi agradat. Visca Sant Vicent! Si a tots vostès els ha passat com a mi, segur que estan emocionats, pues les paraules de la mantenidora no podien haver sigut millors. Realment es nota que estima de cor als nostres claverisses i a la festa. L'altar vol agrair la col·laboració de la mantenidora Maria Martínez i Navarro i el nostre president li farà entrega d'un detall com a record.
Gràcies, moltes gràcies per la seva presència i per les seues paraules. Pot ocupar el seu lloc per procedir amb l'acte. Magnífic el discurs de la mantenidora, com magnífica és l'alegria que sentim al estar acompanyats per els altars convidats que han volgut estar amb nosaltres aquesta nit. Ha arribat el moment de rebre'ls com els mereixen. Fiesta de los Niños de la calle San Vicente. El president Rafael Pinazo Monterde, acompanyat per la seva dona. La nova honorable clavariesa, nascuda en València, és llicenciada en Dret per la Universitat de València i ha exercit com a advocada especialitzada en dret matrimonial. La seva vinculació en les festes vicentines es remunta a l'any 2009, quan la seva filla va ser reina infantil de l'altar del Russafa, el qual va marcar l'inici d'una intensa relació familiar en la figura de Vicent Ferrer i en la festa de la qual són membres actius fins l'actualitat. A més, Escudero manté una destacada trajectòria en l'àmbit de les tradicions valencianes, participant també en el món faller des de la fundació de la falla alemanya El Batxiller, en la qual la seva filla, Sofia, va ser fallera major infantil en 2008 i fallera major en 2024. Casada amb Vicente Folgado, en qui comparteix vida des dels 17 anys. Tenen 2 fills, Vicenta i Sofia, en els que han format una família molt unida i compromesa en la cultura i les tradicions valencianes. La nova honorable clavadiesa ha expressat la seva emoció i agraïment. Rebre aquest nomenament és un honor que m'ompli d'orgull i responsabilitat. Sant Vicent Ferrer i les nostres festes formen part de la meva vida i de la meva família. Afronte este any en il·lusió i en el desig de servir i representar en humilitat la fe i les tradicions valencianes. Tinguem tots el plaer de rebre a la màxima representació de les festes vicentines. Honorable clavariesa Vicenta Evangelina Escudero García, que ve acompanyada per el vicepresident primer de la Junta Central Vicentina, el senyor don Antonio Alpuente Pradas. Ens agradaria escoltar unes paraules de l'honorable. Querido presidente Vicente Navarro y Pedros, autoridades municipales y eclesiásticas, querida clavariesa mayor Rebeca Fernández Peris, estimada clavariesa juvenil Sonia Peris Duro, mantenedora doña María Martínez y Navarro, presidentes y clavarios mayores de los altares y asociaciones vicentinas, niñas y niños del altar, amigos todos, bona gent.
Es para mí un verdadero honor y una profunda alegría poder acompañaros esta noche en este querido altar de San Vicente Ferrer de Ribarroja de Túria. Cada encuentro vicentino es siempre especial, pero visitar vuestro altar tiene un significado muy particular, porque demuestra que la devoción a nuestro santo trasciende los límites de la ciudad de Valencia y se mantiene viva con la misma intensidad y cariño en cada rincón de nuestra tierra. Ribarroja es un ejemplo admirable de cómo las tradiciones pueden arraigar con fuerza en el corazón de un pueblo. Aquí, la figura de San Vicente Ferrer no solo se honra con fervor, sino que se integra plenamente en la vida cultural y festiva del municipio, a través de la representación de los milagros y de otras expresiones tradicionales que mantienen viva nuestra identidad y nuestras raíces. Permitidme recordar con especial emoción la representación de los milagros celebrada este pasado martes. Allí tuve la oportunidad de compartir unos instantes muy significativos con Sonia, vuestra clavariesa infantil o juvenil, que había actuado en el papel de Martina. Sonia vivía ese momento con una mezcla de emoción y nostalgia al saber que era el último milagro que podía representar por razón de edad. Sus lágrimas no eran solo de despedida, sino también de gratitud y amor por una etapa que sin duda permanecerá siempre en su corazón. Ese sentimiento refleja a la perfección lo que significa ser de un altar vicentino. Una experiencia que deja una huella imborrable y que acompaña a quienes la viven durante toda su vida. Esa despedida no significa en absoluto que tu etapa quede vacía. Todo lo contrario, Sonia. Sonia, te llevas contigo un año lleno de vivencias inolvidables, de aprendizaje, de amistad y de profundo amor a San Vicente Ferrer. Y en la figura de la clavariesa mayor, Rebeca, encuentra la continuidad y el reflejo a seguir, el ejemplo de que el camino vicentino no termina, sino que evoluciona y permanece vivo en el corazón de quienes lo han sentido. Quisiera también destacar vuestro compromiso y cercanía con la familia vicentina. A pesar de que os separa de la ciudad de Valencia, habéis estado siempre presentes, participando con la misma ilusión que los clavarios de los altares más cercanos. Guardo con especial cariño también la imagen de vuestro altar en el tradicional acto de las bolas de Navidad, en la casa natalicia del Pouet, colocando vuestra bola con entusiasmo y sentimiento, símbolo de vuestra unión y de vuestro firme compromiso con esta hermosa tradición. Mi más sincero reconocimiento al presidente Vicente Navarro. Fuiste niño del milagro y ahora se cumplen 20 años que fuiste clavario mayor. También a vuestra junta directiva, por el esfuerzo constante y a la dedicación con la que trabajáis para que esta tradición siga creciendo año tras año. Vuestra labor, vuestro servicio es esencial para que la llama vicentina continúe encendida en Ribarroja. Y, por supuesto, deseo felicitar con todo cariño a la clavariesa mayor, Rebeca Fernández. Rebeca, sé que eres amante también de las tradiciones, que eres fallera, al igual que Sonia, y que también has encontrado en este altar algo nuevo, algo que te ilusiona y te llena. Los padres inculcamos o intentamos inculcar valores a nuestros hijos y ver cómo ellos, tarde o temprano, son un reflejo de ellos y brillan con luz propia es uno de los regalos más grandes que nos podéis ofrecer en la vida. Tú eres un ejemplo claro de ello. Rebeca, estás viviendo un año irrepetible, lleno de emociones y de responsabilidades, pero también de momentos que quedarán grabados para siempre en tu memoria. Sonia, Rebeca, primas, amigas y vicentinas ya para siempre. Disfrutad intensamente de cada instante, porque representáis no solo a vuestro altar, sino también el amor y la devoción de todo un pueblo hacia San Vicente Ferrer. Gracias a todos por vuestra cercanía, por vuestro compromiso y por acompañar siempre a la honorable clavariesa en los actos celebrados durante todo este año. Sois ejemplo de fidelidad y amor a nuestras tradiciones.
Que San Vicente Ferrer continúe guiando vuestros pasos y bendiciendo a este altar y a todo el pueblo de Ribarroja de Turia para que las generaciones futuras sigan heredando y viviendo con el mismo entusiasmo esta hermosa fiesta. Muchas gracias. Visca el altar de Ribarroja, visca San Vicente Ferrer. Agraïts per les esplèndides paraules que ha dedicat i com a record la volem fer entrega d'un detall. La Festa de les Falles, una nit més, ha volgut acompanyar-nos en un dia tan especial i en representació de tot aquest col·lectiu rebrem a les falleres majors de la nostra localitat. Fallera Major Infantil de Ribarroja de Túria, any 2026, Xiqueta, Talia, Gallat i Albiach. Fallera Major de Ribarroja de Túria, l'any 2026, senyora Tamara Tello i Ruiz, que venen acompanyades pel president nat de la Junta Local Fallera i alcalde de la nostra localitat, en Robert Raga i Gadea. L'Ajuntament de Ribarroja del Túria també ha volgut estar present un any més. Per això, rebem en representació del mateix al concejal de festes, el senyor Alfredo Pla i Jiménez.
I ja per acabar este acte d'exaltació, es prega a la mantenidora puja a l'escenari per ocupar l'honor que li correspon. Ara sí, amb el fantàstic quadre que tenim a l'escenari, és moment de cantar tots junts el nostre himne regional. Per frenare noves glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingau, i en el taller i en el camp remoregen cantis d'amor, himnes de pau. Però tu la vega envia la riquesa que atresora i és la veu de l'aigua cantis d'alegria acordats al ritme de guitarra mora. Paladins de l'or te ofrenen ses victòries gegantines i els teus peus surtant a tots els estenen un tapís de murta i de roses fines. Brindem fruites daurades els paradisos de les riberes. Pensem les arracades, veig les arcades de les palmeres, palmeres sola la veu amada i en potentíssim vibrant ressò. Notes de nostra albada canten les glòries de la regió. Valencians en peu al sense i nostra veu la llum salode d'un sol novell. Frenar noves glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingau, i en el taller i en el camp remoregen cantis d'amor,
demanar disculpes. Com tot no sempre és perfecte, don Javier, per favor, pot acompanyar-nos i pujar un momentet, que a vegades no tot és perfecte i en els nervis. Puja un momentet, per favor. És un regal de l'altar per a vostè. És que antes... Per finalitzar aquest acte, després d'un breu descans per preparar l'escenari, passarem a una espècie de fi de festa, on els xiquets de l'altar els oferiran la representació dels miracles de Sant Vicent, titulat L'estudiant ressuscitat, que és el que han representat al concurs organitzat per la Junta Central Vicentina. A continuació d'aquest quadre, donarem per concluït l'acte d'exaltació de les nostres claveries. Dir-los que ens agradaria molt que ens acompanyaren tots i cadascun dels presents al vi d'honor que tenim el gust d'oferir-los i que tenim preparat a la nostra carpa. De la mateixa manera que queden tots i cadascú dels assistents convidats a gaudir de les festes vicentines. Moltes gràcies per la seva presència i per l'atenció prestada. Els esperem a tots en els pròxims dies. Molt bona nit a tots. No fuges, Tomasa, que som bona tropa. En cal que dels frares demanem la sopa. Aparteu-se, maleïts, i deixem-me al punt d'anar. No sigueu desvergonyits quan començaré a cridar. No fuges, Tomasa, que som bona tropa. En cal que dels frares demanem la sopa. Me'n voleu deixar estar? Tasta la sopa primer. Tu veus? Per este carrer mai, però mai tinc que passar. Clavellet, si altre no pots... I qui la costum te lleva? Ai, quin gust d'allí se va fer aquesta sopa. Gorrinots! No te poses enfadada, Tomasa. Jo què sabia? Si passes demà migdia, tindràs un tros de torta. Això no pot ser, Martina, ja que queixar-se el prior. Cada dia fan pitjor la sopa. I això que avui, segons s'ha dit el llec, han ficat carn de ternera. Serà dins de la carnera, perquè així en la sopa mec. Això no es pot aguantar. No sabrem res en la vida si tenim la panxa buida. Com és possible estudiar? Diuen que Vicent Ferrer és un savi. Clar que sí, ja pot, que em donen a mi. Des de gener a gener com a ell, bona papussa, i veure el món admirant com salmó al costat de la bassa és una puça. I si no puc, granota, mira tu quina faena. El que té la panxa plena bé pot calfar-se la cabota. També diuen que és un sant. Lo que és un hipòcrita. Tot és fer-se el santurró per a que n'aneu a l'avant. I que fa milagres. Sí, la gent es pot mentecata. Del pou traure una sabata, això sí fer jo també. No te parís, Andrea? Què te passa? Estàs malalta? És que estic pensant molt alt mentre vosaltres baixet. Se pot saber on pensar? No tinc cap inconvenient. Aquesta nit, de cos present, tindrem un porc pa sopar. Com? Què dius? És veritat? Si vosaltres m'ajudeu, esta vesprada berenareu llomello de porc matat. Però explica lo que passa. Veieu aquell llaurador que té un porquet matador allà en lo cap de la plaça? Sí. Pues en ells hem de fer. I com? Com? Si encerte el pla, més gran milagre serà que els que fa Vicent Ferrer. Si no te vas explicant. Pues està dit en un moment. El prior d'este convent és mon tio. Des de quan? Calleu, no em feu un lío. I el pla em desbarateu. El prior no és tio meu, però heu de dir que és mon tio. Ja que se ho hem de dir. Al llaurador. I res més? Vos diré, se'n fiqueu 3 en l'església. Ja heu d'eixir quan vegau que anem a entrar dient però formalment que el tio està molt calent amb mi i que em vol pegar. Els demés es quedeu així. I quan jo i el llaurador
Vingam a veure el prior, digueu que no pot ser avui parlar en mon tio ja, perquè com és jubileu, se tanca des de les 10 fins a les 6 de la vesprada. Però que parlar podia si el sacristà l'avisava de que parlar desitjava amb ell en la sacristia. I quan entrem en l'església, com el porquet no pot entrar, vos el donarà a guardar. I aleshores... Se l'emportem. És això? Pues està clar. El portem a la guarida, li feu l'autòpsia en seguida i a la vesprada a berenar. Andrea, i tu com fuges de les mans del llaurador? Jo faig baixar al prior i, això és compte meu. Vaig a per el llaurador, vosaltres a l'ordenat i tingueu formalitat. Que ens assistisca el senyor. Mira que és filla. Gran Déu, crec que en tota la ciutat no hi ha un estudiant més gata que este dimoni d'Andrea. Sí que és un gat de tot cos. Veuràs, més amb tanta picardia, veuràs com qualsevol dia algú el mata d'un mos. Tractem vostè? No, senyor. Els estudiants i xiques de València són molt trapelles i enganyen al llaurador. De que el tracte no és en mi, bé pot estar satisfet, és en mon tio, un fraret. I on està son tio? Allà, en eixe convent està. Així no hi ha inconvenient. Anem pues cap al convent. Al convent no és hora ja. Pues ens han fet la col. Com avui guanyem, tanquem fins a les 10 hasta la posta del sol. Oi, pues aleshores me'n vaig. Esperar-me tant no puc. Deixeu-me estar, me l'enduc. Que on viu? En Benifarats. Home, i com has tardat tant? Pues bon gent ni té ton tio. Veig ara tu quin lío. No hi ha cap lío, estudiant. Se queda el tio, els 5 duros i jo en el porquet me'n vaig camí a Benifarats. Justet, i per a mi els apuros. I quina sort més cotxina, si almenys tinguera els diners... Si me'l pagara un poc més pel temps que perc... Aixina. Home, esperes. Li assegure li pagaran ben pagat. Si dius, me l'has ajustat en 7 duros. No s'apure. Senyor, i des de migdia tinc que esperar-me a la nit? Lo que se me ha ocurrit, que vais a la sacristia, se li avisa al sacristà que porta el porc el nebot i com és prior i fa el que vol, doncs baixarà. Bé està això. Però què? Andrea, ton tio te vol pegar, perquè diu que tan tardar ja arribarà sense el porquet. Míralo, si és poc bonico. Està ben grosset. Escolta'm, Andrea, tu digues-li que en 7 i pico. Pues jure per Belcebú que si paga eixos diners, 2 o 3 pessetes són per a tu. I a més, té que convidar. Jo sempre sé quedar bé. Anem. No, vaig a vostè. Si no el veu vostè entrar, que és l'amo, repalleta. I afirmar el que dic, creurà que és un embolic per a embolsar-me una peseta. Que isca son tío así fora. Pues no li acaben de dir que avui no es pot eixir fins que no siga aquella hora? Anem, però i el porquet en l'església no va entrar. Cocina, el vols aguantar fins que jo vinga? No tinc cap inconvenient. Pren la corda al llaurador. Però tardareu molt. No senyora, cobrar i eixir al moment. Andrea per fi l'ha saltat. Ara si me denem jo me de por matar. Ave Maria, se pot bon pare passar avant? Passa avant. Per ara baixint bé tot. Què li ofereix, germana? Que per permissió de Déu fa uns dies que un tio meu del cap trastornant-se va. Cada dia està pitjor i han pensat, com bons cristians, fer-lo agenollar-se quants anys a los peus d'un confessor, perquè si eixe mal rebel el torna boig o el vol matar, almenys que puga salvar l'ànima i anar al cel. Home, i en eixe poblet no tenen vostre retorn? Hi ha i molts anys, sí senyor, però ell volien un fraret, i com avui l'han trobat bé i en lo cap prou desbotrat, a València l'han portat perquè el confesse vostè. Que vinga d'ací una hora, que ara tinc que cavilar lo que tinc de predicar. Comprenga que està ací fora i que no és cas d'esperar, pues pot que d'ací un ratet no tinga avui complet i no es puga confessar. Anem.
És que volguera, i crec millor serà, pare, així en la sacristia, perquè pateix de sordera. Però escolta, una advertència, és de perill? No, senyor, no és follia de furor, sols té que tindre un poc de paciència. Si se mareja un ratet i li dona la mania que sol donar-li algun dia de que ha venut un porquet i que li pague demana. Que entre el desgraciat. Andrea, per fi has triomfat, ja tens carpa una setmana. Se pot passar? Passi avant. Com està, pare prior? Molt bé, i vostè? Vaig tirant, ja li haurà dit. Clar que sí. I què li pareix? Molt bé. Pues si pot ara... Asiente, vinga, xenolles, així. Pa pagar aixina serà costum del convent. Senyes fervorosament com l'ensenya la doctrina. Senyar-se també, redeu. I ara, contrit i apenat, sense deixar-se un pecat, confesses bé, germà, i d'este modo deixes el braç de Déu enfadat per tant i tant gran pecat. Jo no vinc a confessar-me, i perdone, bon fraret. A què vines en tants apuros? A que me pague els 7 duros i mig que val el porquet que m'ha comprat. Déu potent ja l'ha donat la mania de la neboda media. Tinga més coneixement. Mire que això és la salvació, el que s'està jugant. Avui està sa, però tal volta demà no puga fer confessió. Vinga, no em fas a parlar. Per Déu, deixes estar de cobrar i de porquets i confesses? Ara sí, no tinc res que confessar. Jo el que vull és cobrar. Amic, tinga més seny. Vinga, paguem o me'n vaig. Si haguera anat a la plaça, ja estaríem benifarats. Confesses bé, per favor. Que estarà boig este frare? Comprenga vostè i repare que si el senyor es cansa al veure la terquetat amb qui li gira l'esquena, sense dubte que me'l condena per tota l'eternitat. Pare, jo sóc bon cristià. Tots els dissabtes me confesse i no tinc res que me pese, gràcies a Déu. Bon germà. Que visquem benifarats i tinc molta pressa. Me paga el porc, sí o no? Si no me'l paga, me'n vaig. Però quin porc li dec? Mira tu quin altre rot. El que m'ha comprat la seua neboda. La meua neboda? Pues jo no la conec, mai n'he tingut. Com? Què diu? Que vostè està somiat. Llavors, pues, eixa estudiant... És la neboda de vostè. Neboda meua? Això és burlar-se. Ella m'ha dit... Ja prou lío. Calma, que vostè era un tio que venia a confessar-se. Pues ella, el porc, m'ha agarrat i m'ha dit que la sacristia son tio me'l pagaria. Pues senyor, l'han enganyat. Com? Què diu? Mare de Déu. Crec que per molt que faça, ni diners ni porquets veu. Lladres, gentils, entre tots m'han enganyat. Vaig corrent cap al mercat a cridar els aguacils. Els remedios lo millor. I més, costant tan barato. Sabeu què pense fa un rato? Que si es que era el llaurador en un garrot per ahí, tenien bon berenar. A l'ausent, deixem-lo estar i que pegue la volta al vi. Mireu qui ve per allà. Qui és aquell? Qui va ser? El santurró de Ferrer. No veus lo soles que va? Lo que em dona més ira és que la gent ignorant tingui ese pillo per sant. Si pareixia mentira. Pareixerà mentira, però la gent així ho creu. Pues més miracles fa Andrea dels que Vicent Ferrer farà. I la gent per santa no la té. Quan Ferrer farà el miracle de, sense gastar-se un sacre, tindre un porc. Jo no sé com hi ha gent tan a boca, que ni hipòcrita creu, i un grandiós miracle veu en cada cosa que fa. Ni és sant, ni savi, ni res. Voleu divertir-se un rato i provar si eixe beat és tan sant com diuen que és? Ja està fet, què tens pensat? Jo m'excite fent-me la morta. I vosaltres crideu ben fort demanant vinga escapat. Quan arribe, li pregueu que el dol de ma mare evite i que al punt me ressuscite invocant el nom de Déu. Com per moltes creus que faça, de terra no en tinc que alçar. Li podeu assegurar que més sant que ell és Rabassa i que més virtut que ell té. Llavors, Rabassa em crida fent una creu
i enseguida, burlant-me, jo m'alçaré. Cita't ahir, dit i fet. Che, quan s'anem a burlar? Quan vulgueu, podeu cridar. A veure si t'estàs quieta. Auxili! Corre! Ferrer, vine corrent, per favor. Ja vens el predicador? Corrent a més no poder. Cita't, calla't i estat quieta. Que si Ferrer no és el mort, ací, per la teua sort, hi ha una dotzena de metges. Bé, pots estar satisfeta. Què passa? Que estan de xillar? Oi, retxudes, si és el prior. Sí, calla i estat quieta. Però... què passa? Que a la pobra Andrea se li ha ficat en l'olleu un tros de la pataqueta que li veus ahir al costat. Li ha donat un col de tos i sense dir ni piu ni adeu, a l'altre món se n'ha anat. Pobreta! Vine i la veuràs. En tant com jo l'apreciava. Si no fora per, m'alçava i li donava un abraç. No sigues tan beduïna. És que m'ha dit que me vol. Calla i xita't cara al sol, que a Ferrer el tens ací. Bon amic! Company Ferrer. Quina desgràcia més gran! Ara ens acusaran de criminals sense ser. Però expliqueu-me, què passa? Que te ho explique Martina. Del disgust no puc parlar, que te ho explique Rabassa. A veuràs com ha sigut. Berenaren tots reunits i de gust xuplant-se els dits quan de sobte s'ha caigut en terra, morta, de repent, sense haver-li fet cap dany. Andrea, la nostra companya. Fa molt de temps? Sols un moment. I ara, com no tenis i ara ens acusaran d'haver-lo mort els amics. I com no tenim testics, ens faran a justiciar. I jo què hi tinc que fer? Tu pots, perquè eres un sant, ressuscitar-la a l'instant. Ressuscita-la, Ferrer! Per sa mare, la pobreta, que sap que no té altra filla. Ferrer, per nostre perill, ressuscita-la. Bona feta! Li s'ha el conte molt tort. S'ha fingit la morta per a burlar-se. I ara ja no pot alçar-se perquè de veres s'ha mort. Che, que savi. Che, quin sant! Lo que sé, un carabassa. Ressuscita'l tu, Rabassa, el teu poder demostrant. Bona companya, amiga Andrea, per esta creu que te faig, obre els ulls, eixampla el nas i alça't en nom de Déu. Incrèduls! Crideu-lo ben fort perquè no et pot oure. Vinga, Andrea, prou fingir. Ja vos he dit que s'ha mort. Serà perquè ho diràs tu. Andrea, serà veritat? Està erta. Està gelada. De Déu no es burla ningú. Ell aguanta, té paciència. Més a to pronte castiga. Feu que s'alça i s'erriga de la santa omnipotència. S'havia acabat de burlar o voleu burlar-se més. Què s'ha cregut? Que Déu és una cosa per a jugar? Sí que és veritat, Ferrer. Com en Déu, fe no tenim, de tu burlar-se volíem. I ella, la morta, ha volgut fer-se. Però tinguenos compassió, lliures del castig tan trist i per Jesucrist, que, per sa mort i passió, perdona el nostre pecat. Ressuscita la pobra Andrea. A això sols Déu et pot fer. Prega-li al bon Déu, Ferrer. Pare nostre, que estàs en el cel, vius i renes sense fi, santificat siga en mi el teu nom. L'àngel rebel ha fet caure en tentació a estos pobres que afligits de tot penedís ja te demanen perdó. Que es faça ta voluntat com en el cel i en la terra, més per guanyar-li la guerra a l'infern, que en soberbitat vol alçar-se contra tu. Per qui eres, per ta glòria, no me negues la victòria contra el superb Belzebú. Benvolguda companya Andrea, el cel Montprec ha escoltat, alça't que estàs perdonada, ressuscita'n en nom de Déu. Andrea! Andrea! On estic? Perdona'm, Vicent Ferrer, de ta virtut el poder m'ha lliurat del gran castig, pues m'anava a condenar. Ja sé que molts dels d'ací s'estaran burlant de mi com jo m'he volgut burlar. M'esxure i confesse als tals que hi ha un jutge Déu etern, un cel per als bons, un infern de castig per als que són mals, i que no sols és un sant gran, el company Vicent Ferrer, també és l'àngel pregoner que veiem. Patmos, ens perdones? De tot cor. Però recordeu, temeu sempre a Déu i doneu-li sempre honor. Valencians, Vicent Ferrer no sols de sant té la glòria, que en el llibre de la història té una pàgina completa.
fou un diplomàtic prudent, mestre, savi i orador, un gran pacificador, bon conseller i profeta. Com ella València honra, pues la nostra sang portava, la nostra llengua parlava i vaig néixer en esta ciutat. El valencià, que no l'honra, escucant-se en lo que siga, que llegítim no se diga, perquè és un falsificat. Visca Sant Vicent Ferrer! Visca! Personatges per ordre d'aparició. Andrea. Cèlia Calduc. Tomasa. Noa Jiménez Brisa. Guarinots! Rabassa. Luna Planell Sáez. Che, quan s'anem a burlar? Martina. Sonia Peris Duro. Sí, cita y estate quieta. Nelo. Mario Correa Aguas. Que estarà boig este frare? Prior. Leo Marín Navarro. Asiente, vinga, xenolles, així. Sant Vicent. Pablo Paredes Bosch. Temeu sempre Déu i doneu-li sempre honor.